Al nord de Sant Gregori, a l'estam Santa Eugènia, del sud Vilablareig. I les parts d'Escarra. A Salt hi ha molts habitants procedents de llocs molt diferents. Aproximadament hi ha 30.722 habitants. Voleu saber on ve la paraula Salt? La paraula Salt ve de Saltus. Aquesta paraula l'utilitzaven a l'edat mitjana, que significava terreny de cultiu. Amb el temps, la paraula la deien més curteta fins a dir-se Sal. Mireu, aquest és el nostre escut del nostre poble. S'hi poden destacar quatre elements importants: la bandera catalana, l'aigua i la roda molt a prop de les faules. L'espiga, que representa el treball de la camp. Voleu saber més de Sal? Sal destaca per ser una ciutat molt rica en cultura, natura, oci i tradició. I hi ha molta gent i estimem a tothom. Tenim dues biblioteques, la Massa Gran i la U Boigues, molt a prop de la nostra escola, que anem molt sovint a fer diverses activitats. També tenim moltes coses i els infants. Ah, no ens podem oblidar, també tenim un museu, el Museu de l'Aigua, que està al carrer Sant Antoni. I al mateix carrer de la nostra escola hi trobem el Teatre de Sal, on cada any hi anem a fer el Festival de Nadal. El Teatre de Sal està al carrer Sant Jaume. Ja ho veieu, i tenim de tot. Sal és fantàstic. Ara estem a les Devesses de Sal. Ja veieu, és un lloc molt bonic i està a prop de la nostra escola. Molt a prop d'aquí hi trobarem el Pla dels Socs, on ja anem molt sovint amb l'escola. El Pla dels Socs el podem trobar a la riba del riu Ter. El riu Ter neix als Pirineus i acaba al mar. Hi ha una varietat d'animals, com la llúdriga, la musaranya i l'eriçó fosc. També hi ha una gran varietat de plantes, com el plàtan i el pollancre. A Sal hi ha moltes escultures i us ho explicarem a la que està a costat de la nostra escola, amb les llúdrigues. La va fer Luis Mateo a l'any 1982. La cúpula invertida la va crear Josep Admeria l'any 1998 i es troba a la plaça del teatre. A la plaça dels Peixos hi ha una font amb una escultura feta per Joaquim Reballat l'any 2016. I per últim, les Loles, una altra escultura molt típica feta per Josep Coromines l'any 1992. Ara us explicarem les tres fires de Sal: la Fira de Cister, la Fira de Planter i la Festa Major. La Fira del Cister ja celebra els primers caps de setmana d'octubre. Es renueixen diferents artesanals de diferents llocs de Catalunya i fan tallers artesanals. A més, tot és a carrer de Barri Vell, decoren les seves façanes i balcons amb cisters. I la Fira de la Flor, la Fira de la Flor i la del Planter es celebra aquest mes d'abril. Es consisteix en vendre flors, plantes, verdures, fruites i més coses. Totes les escoles de Sal hi participen. Elaboren uns plafons molt bonics. A més, venem productes de l'hort de l'escola per diners per qualitats. I per últim us explicarem la Festa Major. Es celebra per Sant Jaume, el dia 25 de juliol. Es fan activitats com espectacles, concerts infantils, cercaviles de gegants, actuacions de castells i correfocs. A Salt es destaquen les tradicions, com per exemple els marrecs de Salt. Els marrecs de Salt es van fundar el 8 de novembre del 1995. El seu lema és força, agilitat, equilibri i valentia. Els marrecs de Sal els acompanya una música tradicional amb timbals i tambors. Van vestits amb una faixa i pantalons blancs i una camisa de color blau i un mocador de color vermell. La música indica l'enxaneta si pot pujar a dalt de tot. La torre més alta aconseguida és 5 de 8. Marrecs de Salt! Salt.